La tarda de divendres, Picur ha entrevistat una de les grans dames de l'escena catalana, Carme Sansa, i la vicepresidenta de l'Acadèmia de Cine Espanyol, Judit Colell. Fa 20 anys, Carme Sansa va participar en el rodatge de la pel·lícula Solitud, de Romà Guardiet, que fou rodada en les muntanyes del Canigó i que enguany ha obert la mostra. Que és una mostra que, aquests 7 anys ja que porta, està fent una feina molt, molt interessant, no? I amb aquest entorn tan preciós que no s'hauria d'oblidar mai, no, aquest paisatge. Evidentment el paisatge ens ha de fer d'una certa manera, segur que això influeix a la manera de viure, a la manera de ser, fins i tot. No? I ensenyar això i recordar-ho i mostrar-ho, a mi em sembla que està molt bé i aquesta és la diferència, no?, amb altres festivals que poden arribar a pel·lícules del que sigui i dels temes que siguin, no? I aquesta cosa exclusiva el fa molt singular, jo trobo que és la gràcia d'aquesta mostra de Picurt. Considero que els festivals temàtics, com és el Picurt, són molt importants perquè ens permeten veure un tipus de cinema que no tenim cap possibilitat de veure d'una altra manera. És el cinema de muntanya. A mi l'any passat em van descobrir tipus de documentals i fins i tot en alguns casos de ficcions que en altres circumstàncies no els podia veure. El fet que és un festival temàtic i a la vegada també perquè porta cinema i porta una quantitat d'activitats relacionades no només amb el cinema sinó amb la cultura i amb la nostra cultura, amb la cultura del nostre país, molt relacionats amb el que és la comarca i això és molt important. Però el recordo com un rodatge molt especial i jo crec que també ho feia l'entorn, no? No rodar, doncs, això en una ciutat o és igual, o en un plató i va estar molt bé, sí, té un record molt, molt maco. I crec que és una pel·lícula molt ben feta, molt bona, que respectava, que era molt, molt respectuosa amb el text i que no ha tingut la projecció, no va tenir en el moment que es va estrenar, que es mereixia. Altres pel·lícules catalanes, no tan bones com Solitud, han tingut més ressò. I a mi va fer il·lusió, com vaig saber que... I m'hauria agradat també ser aquí a la inauguració, però no em va ser possible, però penso que sí, que és una pel·lícula esplèndida, molt ben feta, i que fa honor a la gran novel·la. I m'he trobat més d'una vegada amb alumnes que es volien dedicar a cinema de muntanya, que a mi la primera vegada que un alumne m'ho va dir, que encara me'n recordo, no recordo el seu nom, però es volia dedicar això a l'audiovisual especialitzat en muntanya, en esquí. Vaig dir, què? Que això existeix? I vaig anar investigant i sí, cada, no et diré que cada any la majoria de la classe es vol dedicar a això, però sí que cada any en trobo algun que els agradaria dedicar-se en aquesta temàtica. O sigui, que és un, penso que és una especialitat dintre del cinema documental, bàsicament, que té molt de futur. La temàtica més de muntanya o d'esports de muntanya ja té guanyat el públic, perquè és un tipus d'activitat i d'esport que la gent s'hi sent molt propera. Jo els que ja són fanàtics d'aquest tipus de cinema, d'aquest tipus d'activitats, ja no cal que se'ls digui res. Realment hi ha un gran sector del públic que els agrada moltíssim aquest tipus d'audiovisual i de cinema. A la resta que els diria és que obrin, sempre s'han d'obrir portes a les coses noves i diferents, i realment en aquest cas em sembla que no haig de fer gaire publicitat perquè és una cosa que li agrada a tothom. Vull dir, veure, com ahir vam veure a la nit nòmada, aquells paisatges, aquelles planes de l'Himàlaia espectaculars, això és una cosa que a tothom li agrada, amb la qual realment penso que el Picur té una llarga vida perquè és un tipus de cinema que pot arribar amb molta, molta facilitat a l'espectador.